L'equip d'atenció primària Vic Sud funciona des de fa un any amb el model organitzatiu UVA3+, on metge, infermera i assistent clínic comparteixen un grup d'usuaris per treballar de manera més coordinada. Doncs bàsicament un professional mèdic o una infermera i un administratiu que comparteixen un grup d'usuaris i per tant, majoritàriament, d'alguna manera, com que també poden coincidir molt més amb horaris, intentem fer una coordinació i un treball en equip molt més acurat, dirigit una mica tant amb un suport als sanitaris per intentar delegar tasques i ajudar en la gestió de les agendes, en temes burocràtics, tot el que d'alguna manera treu temps als clínics per poder dedicar més temps a l'assistència i alhora també per ser referent dels usuaris i poder d'alguna manera coordinar i fer de vincle amb l'equip assistencial d'una manera més propera.